Avui, tots aquí som garants de la unitat. Una unitat sòlida i estable que ens farà indestructibles, perquè no hem arribat fins aquí per fer-nos enrere ni per arronsar-nos. Arribarem fins al final i guanyarem. Com a ciutadans de Catalunya, convoquem la consulta el 9 de novembre? Demanem als nostres representants polítics que siguin dignes del poble que els ha votat. Parlament, Govern de Catalunya, President, posin les urnes. La independència ja no es proclama des del balcó, es fa des de les urnes. Som poble, som sobirans. Junts avui aquí convoquem la consulta.